Bon dia. Tornem a una nova edició, ja la desena, de l'Alcalde Respon, un programa on la ciutadania de Sant Andreu de la Barca respon directa, pregunta, perdó, directament a l'alcalde a través d'aquest programa. Li hem volgut donar una volta més amb aquest programa i avui tenim la presència de quatre joves, quatre possibles futurs periodistes, però primer de tot, donem la benvinguda a l'alcalde de Sant Andreu de la Barca, Enric Llorca, bon dia. Bon dia. Un programa, avui, ara presentarem els que li faran la pregunta, però diferent. Home, un programa molt innovador, amb uns periodistes molt joves que estan començant a fer els seus primers pinitos. Com diu l'alcalde, comencen a fer els seus primers pinitos, però fem una petita introducció. Vam voler que aquest programa anés una miqueta més enllà de no només preguntar a la ciutadania, sortir al carrer amb les càmeres, i el que vam voler és fer un exercici a les escoles de com es poden dirigir els alumnes, quina és la intenció dels alumnes, quines preguntes poden fer alumnes de primària, i vam cursar una invitació a l'escola de Can Salvi, una invitació que lògicament s'extendrà a la resta d'escoles del municipi. Van contestar positivament i avui tenim amb nosaltres a quatre alumnes de 6è A i de 6è B, que són l'Ània, bon dia Ània. Bon dia. L'Aldan, bon dia Aldan. Bon dia. L'Adrián, bon dia Adrián. Bon dia. I la Míriam. Bon dia. Els quatre alumnes són els que representen a les dues classes de 6è A i 6è B i són els que han preparat una sèrie de preguntes que ara són les que li faran a l'alcalde. Però deixeu-me primer de tot, abans de començar a fer-li les preguntes a l'alcalde que teniu preparades, expliquem una mica, Ània, com haveu preparat aquestes preguntes? D'acord, doncs un projecte de l'escola era com fer una entrevista, unes preguntes, i com podria ser. Llavors vam pensar que seria bona idea preguntar-li a l'alcalde i la Mari Carmen ens va dir què preguntes volíem fer i doncs aquí estem, per això. Aldan, vosaltres veniu amb representació de les dues classes, de 6è A i de 6è B. Quants alumnes haveu preparat aquestes preguntes? 50 alumnes, que ens va dir la professora que quines preguntes volien fer-li a l'alcalde i les van apuntar a la pissarra digital. Molt bé. Adrián, tu avui vens ben preparat, hem vist que portaves ben preparades les preguntes. Com creus que l'alcalde respondrà a aquestes preguntes? Jo crec que respondrà bé perquè és molt savi i això. Molt bé. Míriam, què opines de que l'alcalde rebi a jovent com vosaltres en un programa d'aquest tipus per contestar aquest tipus de preguntes, les que vosaltres porteu preparades? Pues jo opino que és una bona idea perquè som joves i fer aquesta entrevista ens ajudarà per quan siguin grans i tot això. Molt bé, alcalde, ja veu que les preguntes venen prou preparades, venen estudiades i ells són els representants de 50 alumnes de dues classes. Molt bé, em sembla una iniciativa magnífica i a més doncs, estic segur que seran molt bones preguntes. Una iniciativa que, com deia jo a la introducció, alcalde, farem extensiva a la resta d'escoles. Entenem també perquè sigui un possible exercici de com poder-se dirigir als representants públics, que són els que prenen les decisions de la ciutadania. Jo crec que sí, que és un exercici molt interessant, molt bo. Nosaltres, és evident que, almenys jo, quan tenia la vostra edat, no vam tenir ni de lluny la possibilitat de poder preguntar a l'alcalde de la nostra ciutat. Això era una cosa en aquells temps impensable, no? Avui en dia, afortunadament, han canviat molt les coses i la veritat és que és magnífic que un grup de joves com vosaltres, recollint l'opinió de les vostres classes, pugueu estar aquí i em pugueu fer les preguntes que us sembli oportú. Ània, començaríem amb tu amb la primera pregunta. Què li vols preguntar a l'alcalde? Primer, bon dia, senyor alcalde. Bon dia. I la primera pregunta és que quan vas néixer i a on?
Pues mira, vaig néixer fa ja uns quants anys, a Barcelona, al Poble Sec. Qui fa la següent pregunta? L'Aldar, no? Bon dia, i què t'agrada fer en el teu temps lliure? Perdona? Què m'agrada fer en el temps lliure? Sí. Pues mira, m'agrada molt anar al cinema, m'agrada molt llegir i m'agrada molt viatjar. Aquestes són les coses que m'agraden fer amb el temps lliure i m'agrada fer-ho amb la meva família i amb els meus amics. Seguirem amb l'Adrián. Vull presentar una miqueta aquestes preguntes que hem preparat. Les dividirem més o menys en dos blocs. Com podeu veure, són primeres preguntes personals. Després entrarem en preguntes que han preparat de cara a actuacions o a suggeriments que poden dur a terme des de l'Ajuntament i neguits que tenen aquests alumnes de 6è de l'Escola Can Salvi, però comencem amb una petita introducció, són ells els que han preparat les preguntes, i seguim amb l'Adrián. Adrián, què li vols preguntar? Hola, bon dia, i per què vas decidir ser alcalde? És molt difícil la teva feina? Mira, la decisió de ser alcalde deriva de que també jo, quan era com vosaltres i a l'escola, em van ensenyar que tots havíem de participar en la comunitat per resoldre els problemes i per millorar aquell lloc a on vivim. I això que em van ensenyar quan era petit com vosaltres, després, doncs, en un moment determinat de la meva vida, vaig decidir que ho havia de posar en pràctica. I això és el que em va moure a presentar-me per poder ser alcalde. Això per una banda. I després, si és difícil, a veure, és el ser alcalde és una responsabilitat important i a vegades un ha de prendre decisions difícils. I, bueno, pues, si ho fas pensant en el benefici de la majoria, pues és el que serveix com orientació. Però moltes vegades, lamentablement, les decisions que es prenen no poden ser al gust de tothom i hem d'intentar que respongui a les necessitats i als interessos de la majoria. Míriam, tu tens una altra pregunta per l'alcalde. Sí, bon dia. Dels dos treballs que tens, metge i alcalde, quin t'agrada més? Pues mira, a mi m'agrada molt ser metge, que és la meva professió, i també m'agrada molt ser alcalde. Més que res perquè el poder ser alcalde doncs em permet fer allò que us acabo de dir, que és el que em va moure a presentar-me, que és intentar fer coses per la societat, per la comunitat, per al meu poble, i intentar millorar el meu poble. Ania, tenim la següent pregunta. Què s'ha de fer per ser alcalde? El primer és presentar-te a unes eleccions. Presentar-te a unes eleccions i llavors doncs, intentar que la gent es posi un programa que respongui a les necessitats de la gent i intentar pues, que et votin. Aldan, tu tens la següent pregunta per l'alcalde. Sí. Havies pensat de petit ser metge o alcalde? Havia pensat de petit ser metge. Quan tenia la vostra edat, jo doncs, tenia la intenció de ser metge. I després bueno, doncs això es va anar reafirmant i és el que em va portar a estudiar la carrera. Ser alcalde? No, quan era petit no pensava en ser alcalde. Després, el que sí que és veritat és que la política local sempre ha estat molt atractiva per mi, perquè, entre altres coses, he estat exercint com a metge en pobles i això em feia doncs, veure quins eren els problemes de la gent i veure quina era la manera que tenia la gent de relacionar-se amb pobles petits i bueno, doncs, potser d'aquí és d'on va néixer juntament amb allò que m'havien ensenyat quan era petit, el desig de presentar-me com a alcalde. Alcalde, vostè parlava ara de política local. Amb l'exercici que estan fent els alumnes de 6è, expliquem una miqueta què significa política local, què significa política autonòmica, què significa política estatal. Política local són totes aquelles actuacions que es fan dintre de l'àmbit de la teva ciutat
o el teu poble. La política autonòmica són aquelles actuacions que abarquen la comunitat autònoma en la qual està enclavat doncs, el teu poble. En aquest cas seria la Generalitat de Catalunya, que és la comunitat autònoma en la qual nosaltres estem inclosos. I després la política estatal seria a la resta de l'estat espanyol, que és allò on està inclòs el poble, Catalunya, dintre de l'estat espanyol. Ja veieu que hi ha diferents àmbits de política, una que afecta més directament al ciutadà, una altra que afecta més el conjunt de tot l'estat, i és aquí una mica la diferència als càrrecs, sobretot els que veieu per la tele, uns que parlen des d'uns llocs i uns parlen dels altres. Qui ens fa la següent pregunta? Molt bé, doncs Adrián, següent pregunta per l'alcalde. Estàs orgullós de la teva feina? Bueno, jo estic parcialment satisfet de la meva feina. Per què parcialment? Perquè un aspira a fer-ho sempre millor. Estic satisfet del que faig i doncs em queda en alguns moments la insatisfacció perquè voldria fer-ho encara millor i espero a poder aspirar fer-ho millor en el futur. Qui té la següent pregunta per l'alcalde? Míriam, anem amb la següent pregunta. T'agradaria ser president del govern d'Espanya? Ui, no, això sí que no. Això és molt complicat. Això és molt complicat, perquè això significa tenir moltes responsabilitats, complicar-se molt l'existència i sobretot significaria haver de deixar de ser metge, que és la meva vocació i la meva professió. Bueno, dos professions que té ara, com deia vosaltres, li recordava l'alcalde, molt properes al ciutadà. Política local afecta directament les decisions que es pren, no ell, l'equip de govern, i a través del plenari, on esteu, la sala de plens de l'Ajuntament, i després com a metge. També dos professions més properes, ja pràcticament impossible. Hem acabat una miqueta amb el primer bloc, que fèieu de preguntes una miqueta personals, per saber on va néixer, per què es dedica, com s'hi dedica. Hem fet una petita introducció, alcalde, però abans de començar amb el segon bloc, a mi m'agradaria presentar aquí el programa. És l'alcalde Respon, s'han fet diversos programes, si no recordo malament, em sembla que han sigut a tres programes, una de les problemàtiques més importants a nivell de civisme, parlo, hi ha altres problemàtiques, però a nivell de civisme s'ha preguntat moltes vegades què es fa amb les defecacions, molt clar, amb les caques, sobretot dels gossos del carrer. S'han engegat campanyes de conscienciació, però arranca una campanya molt directa i que toca la butxaca. M'explico. Molt directa pel missatge. Si em permet, deixi'm dir el missatge. No dissimulis, si no la reculls, ets un porc. Molt directa. És evident. I segona part, a la part baixa del cartell que estem veient ara mateix, 400 euros de multa que pot suposar això. Expliqui'ns una miqueta aquesta campanya tan directa. És una campanya de xoc per intentar doncs, evitar el que és un problema doncs, reincident. Hem fet multitud de campanyes. Jo crec que cada any, quan arriba la primavera i la gent doncs, treu més els gossos al carrer, o es nota més, perquè la gent surt més, doncs ens trobem que hi ha una part d'aquells que tenen animals de companyia, que són gent responsable i que actuen d'una manera correcta i que recullen doncs, les deposicions dels gossos quan els treuen a passejar, hi ha una minoria que no és així, que adopta actituds que són incíviques, actituds que perjudiquen a tothom. I nosaltres per activa i per passiva hem anat any rere any intentant que aquesta minoria canviés les seves actituds, doncs dient-los que són actituds incíviques, que no s'han d'actuar així dintre de la comunitat, que han de pensar que la ciutat és casa seva i que si no permeten que els seus animals facin les defecacions al passadís del seu
pis o de la seva casa, tampoc ho haurien de permetre al carrer. No sempre amb molt bons resultats. Hi ha gent que ens diu, escolti, doncs posi'ls una multa. Que... Nosaltres hem intentat convèncer, amb poca fortuna. I ara tirarem endavant un pla de xoc en el qual, a part d'intentar convèncer-los una mica més, si no aconseguim que es convencin per als arguments, intentarem que es convencin per la butxaca. Això vol dir que els senyors que adoptin actituds incíviques seran multats amb una multa de 400 euros. Que és molt? Sí, és molt. Però és que és molt el temps que portem dient que s'han d'adaptar les actituds cíviques i amb una minoria que es resisteix. I a vegades, doncs, quan els arguments lògics no convencen, els arguments econòmics convencen. Hi ha qui pot pensar que té la finalitat d'aquesta campanya, hi ha qui pot pensar, lògicament, que amb 400 euros té un afany recaptatori. No, no, no. La veritat és que ens costa molt més tirar endavant aquesta campanya, perquè no només anirà amb més presència de policia als carrers per poder detectar les infraccions en aquest sentit, sinó que farem una campanya també de neteja, farem una campanya de conscienciació, tot això té un cost que nosaltres reflexarem a la web del municipi, perquè la gent durant aquests mesos que estarà en marxa aquesta campanya de xoc sàpiga el que ens costa i el que nosaltres recaptem. El que ens costa serà segur moltíssim més que el que recaptarem, però la intenció no és recaptar, la intenció és convèncer i tenir el poble el més net possible. Jo crec que el tenim mitjanament net, el que passa és que hi ha una minoria que quan arriben aquestes dates i durant tot l'any, però especialment amb aquestes dates, doncs, obliden amb facilitat els seus deures de civisme. Bé, doncs veurem com es desenvolupa aquesta campanya dura i directa. Alcalde, continuem amb l'Ània, li fa una següent pregunta dins d'aquest programa especial de l'alcalde Respon. Ània, quan vulguis. Creu que ets una persona prospera perquè qualsevol persona del poble pugui explicar-te les seves inquietuds? Jo crec que sí. Qualsevol persona que vulgui parlar amb mi pot venir a parlar amb mi i pot explicar-me els seus problemes. Vull dir, avui, abans de baixar a parlar amb vosaltres, doncs he estat parlant amb dues persones per dos temes diferents que han vingut a parlar amb mi i exposar-me alguns dels problemes que tenien. Deixeu-me fer un petit incís, ara que dèieu de la proximitat de l'alcalde, i el tenim aquí a l'alcalde Respon, m'agradaria que em digués com ha anat des del dia 1 de març, si no recordo malament, es va posar en marxa el WhatsApp de l'alcalde. El WhatsApp de l'alcalde és que tothom, tota la ciutadania, li pot enviar preguntes directament a l'alcalde a través d'un telèfon, que és el que estem veient ara mateix en pantalla, és un WhatsApp obert, tota la ciutadania pot enviar-li, però fem un petit balanç de com ha anat aquest primer mes. Més i mitja. Sí, jo crec que ha anat molt bé. Hem tingut més de 100 WhatsApps en el que la gent ens preguntava o ens informava de moltes coses. Ens informava, per exemple, d'elements, deterioro d'elements del mobiliari urbà. No? Doncs, potser posa els jocs d'un parc que s'havien espatllat, doncs ens enviava i ens deia, escolta, alcalde, que allà hi ha un engruixador que no funciona, que s'ha trencat. Bueno, doncs nosaltres li hem passat la nota i doncs esperem que en uns dies estigui resolt. I al cap d'uns dies ens enviava un altre WhatsApp. Sí, sí, he vist que ja està, perfecte, no? I d'altres que doncs ens demanaven, escolta, doncs per exemple, al costat del Josep Pla, doncs quan juga al bàsquet, hi ha un acúmul de cotxes, potser hauríeu de fer una zona d'aparcament allà, no? Perquè no tinguéssim aquesta aglomeració de cotxes. Bueno, doncs ho estem veient i a veure si aviat podem donar resposta doncs, a aquesta petició que ens feia un ciutadà. No?
N'hi ha d'altres que ens demanen coses que estan fora del nostre abast. No? Alguns diuen, escolti, doncs haurien de fer que baixessin el preu dels medicaments. Home, què més voldríem, no? Però això no és una competència local, això és una competència d'altres, no? Entre el govern de l'Estat o el govern de la Generalitat són els que tenen la competència de controlar el preu del medicament. Nosaltres no, nosaltres què més voldríem, no? Que baixar els preus dels medicaments i que tothom tingués oportunitat de poder accedir amb ells doncs amb uns preus molt més baixos dels actuals. Un dels temes que va arribar per WhatsApp que més renou va generar va ser la inundació de del pati de l'Àngel Guimerà. Com ha quedat aquest tema? Sí, doncs aquest va ser un element important. Vam rebre molts WhatsApps perquè amb motiu de la pluja doncs havia la inundació. Nosaltres immediatament ens vam posar en contacte amb el director de serveis territorials de la Conselleria d'Educació per tal de dir-li que s'havia de resoldre de forma immediata aquest problema. Ells són els que tenen la competència de fer-ho. Tot i així, nosaltres el que vam fer és que vam enviar immediatament unes bombes per desaiguar aquesta zona i perquè quedés sense aigua. Hem rebut, com a conseqüència de la reiterada petició que hem estat formulant a la Direcció de Serveis Territorials, que va fer que es desplacés una persona per veure quines són les solucions que es podrien adaptar, i hem rebut ja una proposta de dos o tres solucions per tal de que nosaltres doncs, donéssim el nostre parer. Ja hem contestat i la setmana que ve tinc una entrevista amb el director dels serveis territorials per acabar de concretar quina és la solució que es posarà en marxa. Perfecte, doncs, WhatsApp de l'alcalde, problemes rebuts i almenys fil a l'agulla que se solucionin i el temps, això ho dirà lògicament el temps. Continuem amb l'Aldan. Aldan, tens una següent pregunta per l'alcalde. Alguna vegada s'incomplen les normes establertes de l'Ajuntament per tal d'ajudar alguna família necessitada? Perdona, repeteix que és que la primera part no la és... Aldan, com parlàvem, ben clar i ben fort. Fort. Alguna vegada has incomplert les normes establertes a l'Ajuntament per tal d'ajudar alguna família necessitada? A veure, intentem complir les normes i ajudar la gent. Mireu, normalment sempre hi ha un marc normatiu que és el que has de tenir present a l'hora d'ajudar la gent. A vegades aquest marc no contempla totes les situacions que es poden donar. No? Nosaltres intentem complir i sobretot ajudar la gent. I a vegades doncs, busquem solucions imaginatives que no estan dintre del marc normatiu per ajudar la gent que estigui en una situació difícil. Doncs, de totes maneres. Contestada, Aldan, la pregunta? Molt bé. Adrián, següent pregunta, sisplau. Tenint en compte que som una escola amb molta diversitat, hi hauria alguna possibilitat d'adaptar la porta de sortida del cicle superior ubicada al carrer Pau Negre? Bueno, és una possibilitat, haurem d'estudiar-ho, però no depèn només de nosaltres, hem de comptar amb el Departament d'Ensenyament que estigui disposat a autoritzar això. No? Jo crec que el tenir una porta doncs, per al carrer Pau Negre no és un problema pues, irresoluble, però a part de que nosaltres puguem recollir la vostra petició i tinguem la voluntat de fer-ho, doncs hem de comptar també amb el Departament d'Ensenyament. Sí? Molt bé. Míriam. Des de l'Ajuntament, teniu present alguna possible reforma per tal de poder instal·lar aire condicionat a les escoles? Home, a veure, aire condicionat a les escoles, això ja és el màxim, del màxim. Jo no sé si, a veure, que tingueu doncs, calefacció a l'hivern, sí, a l'estiu aire condicionat, això ja és una mica més difícil. Ja veu, alcalde, que peticions no. Arriben. Em sembla bé. No? Eh? Això està molt bé. Anem amb l'Ània, no? O qui és el següent a fer la següent pregunta? Tu? Doncs pues endavant, quan vulguis. Tens projectes per la millora del poble? En cas afirmatiu, quins?
Home, sí, projectes en tenim per la millora del poble. Molts. El que passa és que hem d'anar seqüenciant-los. Tenim pel davant una legislatura que són 4 anys, ara ja queden quasi 3 perquè aviat anem complint un, però sí que n'hi ha. Mira, per exemple, ara arranjarem tota la piscina, doncs, que no està coberta en Can Salvi, i arreglarem tot el que és al voltant de la piscina perquè la gent pugui estar millor a l'estiu, els que vulguin anar a aquesta piscina. Això, si tot va bé, el mes de juny ja estarà fet. Després també farem un arreglo amb un carrer de la colònia, perquè tenim una nova idea de com s'ha d'urbanitzar els carrers de la colònia i farem una petita experiència perquè els veïns ens diguin com s'ha de fer. Tenim també, doncs, una altra experiència que volem fer d'aquest tipus, doncs, amb una altra part del poble, que, doncs, volem fer també, doncs, a Camp Prats aquest any. Tenim també, doncs, un projecte que estem tirant endavant per facilitar a la gent que no tingui molts diners uns pisos del lloguer assequible, sobretot per la gent més jove que vol, doncs, emancipar-se i que vol formar una família. Tenim programes per tal de poder ajudar a la gent que està més necessitada. Tenim programes per cobrir una part de les necessitats de les beques menjador. Tenim un programa per fer això. El que us estic dient és el que intentarem que estigui abans de final d'aquest any. El que passa és que fins ara no l'hem pogut posar en marxa perquè encara no teníem els diners per poder-ho fer. Ara que ja tenim disponibilitat econòmica, doncs intentarem tirar endavant tot això, un banc d'aliments perquè la gent que té una situació econòmica més difícil pugui, doncs, rebre ajuts alimentaris. Tenim també un hort que és una explotació agrària social que volem ampliar, on hi ha uns nois que es dediquen a cultivar les flors que després nosaltres posem al municipi i que es dediquen a cultivar, doncs, vegetals que després utilitzen les escoles o que utilitzen les residències. Bueno, aquests són alguns dels projectes, però n'hi ha molts. I si no he comptat malament, encara queda una pregunta, la darrera, que la fa la Míriam, no? Sí. Dins de la feina d'alcalde, quant temps dediques a l'educació? Dintre de? La feina d'alcalde, quant temps dediques a l'educació? Depèn. Això va a èpoques. Hi ha èpoques en quan es donen les matriculacions, el tal, s'ha de veure com s'ha d'articular, doncs, les matriculacions per l'any vinent, quan hem d'aprovar les beques menjador, quan hem d'aprovar els ajuts per llibres i material escolar, quan hem de fer altres actuacions que tenen que veure amb educació, doncs la veritat és que dediquem molt temps. Una part molt important del temps el dediquem a educació. Hi ha altres moments de l'any en el que, doncs, són altres els temes als que dediquem més temps. Depèn. Quan hi ha problemes en un àmbit, doncs dediquem més temps a solucionar-los. Bé, alcalde, crec que, si no he comptat malament, teniu alguna pregunta més per fer-li a l'alcalde? No. Hem acabat? Sí. I aquí, ara sí que ja m'agradaria que em diguéssiu vosaltres què us ha semblat aquesta gravació d'aquest programa, què us ha semblat tindre l'alcalde, poder-li fer les preguntes, què em contesta, Ània? M'ha semblat genial i m'ho he passat molt bé. I també moltes gràcies al senyor alcalde per el temps que ens ha dedicat. Gràcies també a les nostres professores i a la classe de les dues classes que ens han ajudat molt. I vosaltres voleu dir alguna cosa per acabar aquest programa, per tancar-lo? El mateix que Ània. Molt bé, el mateix que ella. Alcalde, una nova experiència, un nou alcalde respon.
que obrim la invitació a la resta d'escoles, no? Sí, jo vull felicitar-vos, ho heu fet molt bé, sou uns periodistes ja ara consumats, A partir d'aquí ja podeu fer totes les entrevistes que vulgueu. Per mi ha estat un plaer sentir les vostres preguntes i poder respondre-les. Ho heu fet molt bé, per tant, felicitats a vosaltres i també a la classe que us ha ajudat a elaborar les preguntes. Jo crec que jo també m'ho he passat molt bé, i espero que no sigui l'última vegada que feu de periodistes i que feu moltes més coses. Teniu les portes del vostre ajuntament obertes per venir i fer les preguntes que vulgueu, les entrevistes que vulgueu, sempre que vulgueu. Pues bé, tanquem ja aquesta desena edició del programa L'Alcalde Respon, no sense abans agrair sobretot la feina de la direcció de l'escola, del professorat, dels alumnes, de la predisposició de l'Ajuntament a l'hora d'enregistrar aquest programa, de l'acceptació d'aquesta invitació per fer aquest Alcalde Respon, invitació que obrim a la resta d'escoles per anar fent una ronda i veure les inquietuds dels alumnes i, per què no, del professorat de la resta d'escoles de Sant Andreu de la Barca. Manel, si em permets, jo vull afegir-me aquest agraïment per als professors i per la direcció de l'escola. Jo crec que estan fent una magnífica tasca i que un exercici com aquest és un exercici important que estic segur que ajudarà a que els seus alumnes en el futur entenguin quina ha de ser la seva participació en l'àmbit de la comunitat i del seu poble. Per tant, moltes gràcies. Pues després d'aquest agraïment, ara sí ja tanquem aquesta edició de l'Alcalde Respon. Gràcies, alcalde, pel temps. Li han dit als alumnes de sisè i li tornem a reiterar gràcies pel temps que dedica a respondre les preguntes. Moltes gràcies a vosaltres. I a vostès, només emplaçar-los a la següent edició del programa L'Alcalde Respon, que serà dins de 2 mesos. Gràcies i fins la propera.